parèntesi, una cremada. Primer tenim d'aïllar el farí d'on s'ha cremat. Més tard, refredem la zona amb aigua freda, de 10 a 15 minuts amb un drap. Hola, el meu amic s'ha cremat amb aigua. En aquest cas, com que la cremada és de segon grau, no hi ha cap complicació per curar-la. Es pot curar amb un tractament tòpic. Primer, com ja heu refredat la zona, tenim d'aguantar amb un drap fred i no... I ara us explicarem què fer quan et cremes amb uns altres draps. Et pots cremar de moltes maneres, com per exemple amb l'electricitat o productes químics. El primer que hem de fer és el pas, protegir, avisar i socórrer. Quan una cremada és més extensa, li pot afectar més als nens petits i a la gent gran. També tenim els graus. En primer grau tenim de posar cremes hidratants. En el segon grau, si no hi ha complicacions, es poden curar per si soles, amb un tractament tòpic. El tercer grau a vegades es necessita cirurgia i es necessita 3 setmanes perquè es curi. Les cremades extenses necessiten un suport específic i vital a la unitat de cremades. És molt important que si et surt una bulla fa no explotar-la, perquè es pot infectar i millor que no... I per últim, el primer grau. Està limitat a la primera capa de la pell. El segon grau afecta a la primera capa de la pell i a la segona. I surten bullofes. La majoria de cremades és degut al calor solar. S'hi poden incloure... El tercer grau afecta fins a la tercera capa de la pell i requereix de cirurgia. I el quart grau danya els músculs, tendons o teixits. De llegiment, el quart grau destrueix la capa més profunda de la pell i posa en perill la vida del pacient. En cas de supervivència, calen quirúrgics. Per últim, espera, estamos en mala posición. O sea, de pasar. ¿Qué? Al ver.